placa microbit té un sensor de temperatura i aquest està integrat en el processador principal d'aquesta. Com que la targeta no s'escalfa gaire en el seu ús normal, la temperatura que mostra sol ser molt aproximada a la temperatura ambiental real. Amb aquest petit programa podeu veure a la pantalla de la microbit el valor de la temperatura que mesura la placa en graus Celsius. En vídeos anteriors vareu treballar amb la ràdio. Ara que ja coneixeu el sensor de temperatura, anem a relacionar-ho. Anem a fer un programa on treballem conjuntament aquests dos conceptes, la temperatura i la ràdio. El repte serà programar dues plaques per controlar la temperatura exterior de forma remota amb una placa que tindrem a l'interior. Podeu accedir al multieditor amb el següent enllaç, makecode.com/multi i el símbol del coixinet. Una petita aclaració, com veieu, només podem triar el castellà com a llengua principal del multieditor. Encara no està disponible en el moment que estem treballant aquest curs la versió en català, però properament ho trobareu traduït a la nostra llengua. Amb aquesta eina el que podeu fer és programar les dues plaques per separat i veure com funciona el programa amb els dos simuladors alhora. Per entendre un xic millor el funcionament us explicarem què han de fer cada una de les plaques. La placa situada a l'exterior serà l'encarregada de mesurar la temperatura i enviar les dades a la placa situada a l'interior de la vivenda. Aquesta segona microbit actuarà com a receptora i el que farà serà mostrar les dades, és a dir, la temperatura captada de l'exterior, a la seva pantalla de display i ho farem sempre que premem el sensor tàctil. A la part esquerra heu de crear el programa de la targeta emissora i a la part dreta el de la placa receptora. Com sempre, recordeu que cal iniciar el programa establint el grup i la potència de transmissió i ha de ser la mateixa per les dues plaques. Tot seguit el que fareu serà que la placa mesuri i enviï la temperatura. I ara passem a programar l'altra placa. Ho farem a la finestra de la dreta i aquesta el que hem de fer és que rebi la temperatura i que la mostri en prem el sensor de contacte. Per fer-ho haureu de crear la variable que guardi el valor del sensor de temperatura. Dins del bloc al recibir ràdio, el que hem de fer és col·locar el bloc establecer variable para. Estireu i col·loqueu el bloc receive number dins del bloc de la variable. Per acabar, només ens faltarà programar el sensor tàctil perquè cada vegada que sigui premut ens mostri el valor de la variable, és a dir, la temperatura exterior que ha captat l'altra placa. I amb tot això ja tindrem operatiu el nostre termòmetre a distància.